El Parc Central d'Almussafes ha acollit la festa d'inauguració de l'11è Mes de l'Esport. Aquesta festa de l'esport al carrer va ser una trobada en la qual s'oferiren diverses activitats d'animació esportiva dirigides al públic infantil, com inflables i tallers de maquillatge, globoflèxia i pintura. Així, fins al dissabte 30 de juny, l'Ajuntament i els clubs esportius de la localitat oferiran desenes de tallers, seminaris, exhibicions i campionats, amb l'objectiu de reivindicar la importància de practicar esport per a millorar la salut. Un any més, a l'àmplia oferta d'activitats esportives oferides per la regidoria d'esports de l'Ajuntament durant tota la temporada, directament i en col·laboració amb les diferents entitats de la localitat, s'afegirà durant el mes de juny una variada oferta d'iniciatives esportives amb l'objectiu de promoure la pràctica d'exercici físic entre la ciutadania. D'aquesta forma, al llarg de 4 setmanes, els almussafenys tenen una nova oportunitat de conèixer i iniciar-se en diverses disciplines esportives a través de tallers, seminaris i exhibicions.